El meu pare va ser xerit. Jo, més aviat, ni veig que posem per cas jo, del temperament que jo tenia, el meu pare va veure que jo més aviat era quiet. Sí. Més aviat no tenia gaire muntologia. No sé si és la paraula exacta, no entenc res. El pare va començar a fer sortir de casa. Jo li deia, pare, el que puc aprendre a posar per cas com el tiet de Montcada. Sí. M'ho podeu ensenyar vosaltres aquí? No, tu veuràs la manera de fer del tiet, tu ves amb el tiet, i ell havia haver parlat amb el tiet i el que fos, i jo vaig començar a sortir de casa amb el tiet. Després em va fer anar a Barcelona amb una temporada de 3 o 4 mesos perquè no m'escampés i no me fes mal a les companyies o el que fos de pot, que no tingués temps d'esbutllar-me massa. O sigui que el meu pare va ser així. O sigui que jo, però això ho veig ara de mi. Llavors no, jo et fotrà a Barcelona a treballar, si en sabem més nosaltres que ells, si treballem més aquí que allà, m'entens? Sí, sí. I d'això m'ho va fer 3, 4, 5 anys, temporades que nosaltres no hi anéssim malament.